Si us sembla, bon dia a tothom i benvinguts. Si us sembla, esperem un minutet just, seran la 1:05. Llavors comencem, són els 5 minuts una mica de rigor i de cortesia per no començar amb tanta puntualitat, que si cal després ja recuperem alguna cosa, però esperem 5 minuts justos. Bé, 5 minuts justos no, esperem un minut just i comencem. Vaig sense mòbil? Què marca el mòbil? Que és el que té l'error. Bueno, el mòbil marca 13:04, esperem a 13:05 i comencem, si us sembla. Evidentment aquesta benvinguda la compartirem amb l'Anna Voltes, ella que suposo que ha fet el programa, doncs benvinguda, doctor Campisbal, benvinguda, no la donaré jo, la donarem tots dos, perquè era imprescindible que l'Anna evidentment estigués aquí a la taula dient-nos bon dia i agraint-vos a tots la vostra presència, per tant estarem tots dos a la benvinguda. Vinga, va, som-hi, no, ja? Perquè aquí amb tanta entrèngulis i tal, jo crec que podem començar. Escolteu, bon dia a tothom. Tal com anticipàvem, estem l'Anna Voltes i un servidor donant-vos la benvinguda i agraïm doncs la vostra presència en aquesta quarta Clinic Lean Day. Quarta vol dir que les coses ja comencen a estar consolidades, ja comença a ser una realitat. Parlava abans amb l'Anna, l'Anna es va incorporar a la casa just abans del Covid, el 2000, bueno, no va ser just, no? Perquè va ser l'estiu? Sí, el juliol. El juliol, l'estiu, del 2019, per tant ara fa 4 anys justos i realment ha fet una feina magnífica. Aquesta feina no la fa sola, aquesta feina la fa amb tots vosaltres, amb un pinyol, amb un nucli dur, amb la Júlia, amb l'Anna, amb en Joaquim i amb l'autora Fàbregas, que també ens segueix ajudant. El doctor Sánchez va ser, suposo, el que va plantar la llavor, crec que després ha anat ajudant, però suposo que té altres obligacions i us ha encomanat una mica aquest projecte. Projecte important, projecte que en la casa va néixer en el marc del nucli, en el marc d'aquell projecte que volíem, d'aquell pla estratègic, intentant realment millorar l'eficiència dels nostres processos. Jo crec que tots hem après durant aquests quasi bé 7 anys la importància que té ordenar realment els processos, que és el que intenta una mica el Lean, i crec que la feina que està fent tot el grup i tot l'hospital és realment important i amb molts serveis. I avui veurem un tast d'aquestes experiències. Es veu que realment quan ordenem molt bé les coses i sobretot quan fem amb visió multidisciplinària, les coses funcionen molt millor, el resultat és molt millor per nosaltres, sobretot per al malalt i òbviament també per al sistema sanitari. Jo no em vull allargar més, només vull donar les gràcies a tots plegats, primer per ser-hi, donar les gràcies al nucli dur d'aquest projecte Lean de la casa que avui ja forma part d'aquest nou nucli, d'aquest nucli 25, amb aquest hospital no només sostenible, que evidentment el Lean juga a la sostenibilitat, sinó amb aquest hospital proper, intel·ligent i alhora pioner. Animar a tothom realment a implicar-se en metodologia Lean, perquè ràpidament veus el resultat i veus que les coses funcionen millor, i a partir d'aquí, doncs, des de la direcció de l'hospital, doncs, hi donarem tota la força, tot el suport, tot el recolzament a nivell de formació, a nivell de projecte i a nivell de valorar realment que quan definim bé la metodologia i ho definim, repeteixo, de manera multivisual o multifuncional o multifacètica, realment les coses funcionen molt millor. Per tant, Anna, i a tot el teu equip, moltíssimes gràcies, benvinguts a la sessió, i et dono la paraula perquè acabis de donar la benvinguda i a partir d'aquí veiem els projectes. Endavant, Anna, i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, doctor Campistol, de part meva i de tot l'equip, i gràcies per donar-nos aquest espai dintre l'hospital per poder compartir totes aquestes bones pràctiques. Llavors, aniré a passar-vos... Si tu passes des d'allà, jo em poso aquí baix. Sí, que tinc una mica per fer... És que no he trobat el ratolí. Perdó. Perdó. Llavors, bueno, avui aquí els protagonistes són els líders de projecte, que els tenim tots aquí a primera fila. Llavors, jo únicament volia fer una mica de... donar tres pinzellades de coses que hem fet, coses que estem fent i coses que passaran. Llavors, molt breument, molt breument. Tal com ha explicat el doctor Campistol, estem fent formacions. Ja sabeu que el nostre procés d'iniciar una línia de treball és primera formar, i aquest any han format 43 professionals de l'Hospital Clínic perquè a través dels seus projectes de millora formin a més professionals i amb aquesta roda de la millora contínua. Amb aquestes formacions, si teniu una idea de millora, veieu una oportunitat dins la vostra àrea, podeu apuntar-vos-hi i podeu fer-la. Estan obertes a tothom. L'únic que demanem és que estigui associada a una acció de millora posterior. Després, projectes en curs. Aquí veiem 4 fotos, és molt visual. Una mica, quins projectes, quin és el mapa de projectes de la casa? Actualment ne tenim més de 19 en marxa i aquestes serien les grans línies. Molt enfocades al procés d'hospitalització,
La sala de pneumologia, m'atreviria a dir que va ser la primera, no?, en treballar a l'alta. Avui veurem a la doctora Rosanela Amaro i a la senyora Pilar Muñoz, que ens explicaran com ha continuat tota aquesta feina. I més sales i més instituts i àrees s'estan sumant amb aquesta iniciativa. Dins del procés quirúrgic també hi ha moltes línies en marxa, i les veieu aquí anomenades, i també tenim projectes amb altres àrees. Tenim a la doctora Peralta, que ens explicarà la fecundació in vitro, que és una d'elles. Tenim també a la doctora Virginia Hernández, que també ens explicarà una altra, a l'hemodinàmia hepàtica. Però també tenim altres grans projectes, com el nou model d'auxiliars sanitaris, que en breu veurem coses, i altres àrees no assistencials que s'han sumat al carro de la millora LIN, ¿vale?, com són la DPP, per exemple, que avui el senyor Quim Gisbert també us farà una pinzellada de lo que s'està fent. I per acabar, aquí hi ha dues iniciatives que estem col·laborant amb Experiència Pacient, doncs, bueno, per tindre aquesta també visió més holística, no?, una mica de la problemàtica des de la perspectiva pacient i des de la perspectiva professional. Dir-vos que seguim amb la biblioteca. Si us agraden aquests temes, si esteu avui aquí, entenc que teniu un interès. Tenim molts llibres per deixar i teniu a la intranet aquí aquest link que el que volem fer és que aquests llibres se moguin molt, rotin molt, sí? I que llegiu molt. I, bueno, i per acabar, dir... Bueno, per acabar encara no, que tinc una sorpresa, no em recordava. Aquest és tot l'equip, no? I agrair també a les nostres enllaços del projecte, la Sílvia i la Merche, no? Pues que sempre estan ajudant bueno, i buscant una mica com podem fer-ho millor, no? I d'alguna manera, dins d'aquestes novetats que us comentava, que avui tenim com una sorpresa, us volem informar d'això. Això és una primícia, avui hem aprofitat el Lean Day, pues, per fer-la visible. Hola, soy Yolanda, enfermera de la Unidad de Nefrología y Trasplante Renal. Me encanta mi trabajo y creo que todo funciona súper bien. ¿Todo? ¿Quién ha pedido todas estas cajas? ¿Por qué hay tres insulinas abiertas en la nevera? ¿Qué hace esta analítica aquí? ¿Alguien sabe dónde están los papeles del alta del trasplante? ¿Cuándo vienen del laboratorio? Cariño, si los pedí ayer. Bueno, pues ya ves. Oye, ¿y no podríamos poner en marcha un sistema para asegurar que hay un sitio para cada cosa y que cada cosa está en su sitio? ¡Venga, va! ¡Apúntate! ¡Hay premio! Un especial agraïment a la Yolanda, que està per aquí, no la veig ara, però crec que estava, no està? Bueno, tenia una cosa, no? Bueno, i això, dir-vos que en breu us donarem més notícies, però animem a totes les sales d'hospitalització que vulgueu, via, doncs, bueno, coordinació d'infermeria, no?, i equip multidisciplinar, no?, de tots els professionals que passen pel control, doncs, que us sumeu al carro. És un concurs i la idea és que ens ho passem bé fent la feina que toca, no?